La ciutat de Tarragona ha acomiadat avui mossèn Gallar, rector de la parròquia de Sant Magí, del Portal del Carro. N'era rector des de l'any 1994, però el seu carisma a la ciutat anava molt més enllà per ser un tarragoní de socarrel. L'havien vist moltíssimes vegades enfaixat amb la camisa ratllada dels Xiquets de Tarragona i amb la bufanda del Nàstic animant el seu estimat equip, més enllà de jugar un paper molt important en la cofreria de Sant Magí i en els portants de l'aigua del patró de Tarragona.